delegació del Front Polisari organitza des de fa més de 10 anys el projecte Vacances en Pau, conjuntament amb totes les entitats solidàries catalanes d'ajuda amb el poble saharaui. L'Associació Catalana d'Amics del Poble Saharaui de Cardedeu organitza l'acollida i l'estada dels nens saharauis a la vila. Aquest projecte pretén donar la possibilitat a que nens i nenes del Sàhara entre 7 i 12 anys puguin conèixer i experimentar noves vivències allunyades del desert. És que pel matí me'n vaig al casal i jugo al futbol i el tenis també i moltes coses allà en el... i res, nada. De una família... Con una familia, tiene dos niñas y un niño, son y padre y madre, y está bien, estoy muy bien con ellos y, y yo me gusta unas cosas que tiene ello aquí, la Cataluña y Barcelona también. Me gusta. Hola, me llamo Lala y vengo aquí de vacaciones aquí a Barcelona, Cardedeu. Y vengo a una familia que me gusta mucho y estoy muy bien y me gusta mucho de vacaciones aquí. Y hago muchas cosas y he visto muchas cosas que nunca lo he visto allí. Como la piscina y la playa y muchas cosas. I bueno, vam decidir acollir una nena del Sàhara, doncs, bueno, nosaltres tenim tres fills i ens vam estar pensant, doncs, a acollir una nena perquè bueno, aquests nens avui en dia que ho tenen tot i que les coses, doncs, els parells són tan fàcils, vam voler-los demostrar, doncs, que hi ha altres nens en el món que no tenen les coses tan fàcils. I llavors vam pensar, doncs, mira, potser una opció bona seria agafar un nen, acollir un nen del Sàhara, que sabem tots que no tenen les coses tan fàcils ni molt menys. Llavors és bastant una lliçó en moltes coses. Actualment el Sàhara Occidental es troba immers en una guerra contra el Marroc i dividit en tres zones. Una ocupada per la invasió marroquina, que controla les mines de fosfats i els bancs de pesca més importants del món. Una altra sota el control del Front Polisario i l'última als campaments de refugiats a Tindouf, on hi viuen més de 180.000 saharauis en condicions precàries. Lo que se refiere al conflicto lo tienen muy difícil. Están sufriendo mucho. Tienen temperatura de más de 50 grados. Ellos económicamente... Si nosotros no les ayudamos, nadie les ayuda. Amb un mur que els separa de la seva terra i un referèndum paralitzat, el conflicte saharaui és un conflicte molt vigent però totalment oblidat. La ONU va declarar l'alto al foc i va organitzar un referèndum d'autodeterminació del territori, votar a favor de la independència i la integració al Marroc. D'això ja fa més de 20 anys i encara el referèndum no s'ha celebrat perquè països com França o Estats Units, amb dret a veto, ho han denegat.